Adisas brevemunde e merses pla per la vostra presència aussi per Paiun Blau. Sabes clicats d'aquest video és pramu que voles descobrir los secrets de l'accentuació occitano, so que li dona tota la seva musicalitat pròpia. E per això vos disi, plavenguts, ses viei al bon endrets. De fats, anem parlat dins aquest video de l'accentuació de l'occità. E pramu que és una temàtica de les importantes, l'introducció serà mai lunga que de costum. A la vez, se parlas una lengua amb l'accentuació tònica, com per exemple l'anglès, l'italià, l'espanyol, el portuguès, el català, podes passar i anar directament cap a la debut del curs. Apareix aquí el senyal temporal per hi anar. Ma si és francès, o que parles francès com a llengua primera, agatzàs. Agatzàs pramu que anes veure que l'accentuació de l'occità és prou diferent de la del francès, i això pot ser força important de saber si voles parlar en occità. Això precisat, estimats amics, me dice Gabriel, i és agatzà, introducció a la llengua occitano. A la vez. Dins els vídeos precedents haves après a pronunciar correctament les lletres de l'alfabet occità. Amb això haves ja fet un bel tros del camí cap a la bona parladura de la llengua. Ma per parlar occità, com per parlar quina llengua que sia, cal també n'haver l'accent. E això començo per només tritze de l'accentuació tònica. Què és això? L'accent tònic és un tras de pronunciació força expandit. S'escuta esplà, hi ha, dins totes les musicitats, una síl·laba que se pronuncia a l'encop mai forta i mai aguda que les altres. Dissent que porta l'accent tònic. E d'evidència és aquesta síl·laba que valia tota la musicalitat de la llengua. És el famós accent que canta. De fats, el que temut accent nos ven de l'expressió latina ad cantum, que volia dir per lo cant. Pramu que és d'ací que parlant. L'accentuació tònica és pla lo biaix de cantar la llengua com cal, de li valiar la seva melodia pròpia i de pas s'enganar dins la partició que s'en atsuga. Dins força llengües del món, occità comprès, l'accent tònic és distintiu. Vol dir que pot servir per distingir dos mots que haurien la mateixa pronunciació sense ell. De fats, és quelcom que existeix dins la major part de les llengües europeus. Per exemple, en anglès, el mot record, pronunciat amb accent tònic sur la primera síl·laba, significa enregistrament. Ma quan és dits record, amb accent tònic sur la segunda síl·laba aquest cop, vol dir enregistrar. I això mateix amb l'italià. El mot principi, amb accent tònic sur la primera síl·laba significa princes. Alaro que el mot principi, amb accent tònic sur la segunda síl·laba vol dir principis. Com en occità. En fonètica, l'accent tònic se marca amb aquest accent davant la síl·laba accentuada. Habéis beleu remarcat que era tot so discretament plaçat dins la transcripció dels mots que vos l'he seguir dins els passats vídeos. Com ho podes veure, els mots occitans han tres formes d'accentuació. A la debuta, al mig o a la fi. E notes pla que fora les expressions compausades, un mot occità pot pas haver mai d'una sola síl·laba tònica. Vos havíeu saquerat dissimulat un indici dins la video precedent en deixant voluntàriament una falta sur aquesta vinyeta. Tot això era sonque per vos mostrar que, de seguit... perdó.
Beleu. De tot biais, se parli amb tal augment d'insistència de la sentivació tònica de la llengua occitana, a l'arro que es quicon que s'ha pla conegut en la major part de les llengües europeus, és pramut del francès. La llengua francesa fa excepció a la regla de l'accentuació tònica. Sai pas s'avès remarcat, ma lo francès és una llengua de l'accentuació fixa. Vol dir que quin que sia lo mot o lo grup de mots en qüestió, l'accentuació cairà tot su al mateix endrets. E de fats, l'accentuació tònica del francès s'ausís tot su sulla darrière vocale. Per exemple, Un chat. l'accentuació és sulla A, pramo que és la darrière vocale. Un chat. Ma s'appundi nell'elemento alla frase e che disi. Un chat gris. Pudes constatar que l'accent canvia de síl·laba. És a l'arro sulla I. Un chat gris. E se fa encara una precisió e che disi. Un chat gris à la maison. L'accent canvia encara e se trappo a l'arro sullo on del mot maison, che vuol dire hostal. Un chat gris à la maison. Perché? Pramo che l'accentuació del francès ha pas cap d'incidència sulla significació des mots, al contrari de l'occità. Vaquí doncs per quina raó és talment important de mestrejar l'accentuació tònica, a l'encop per comprendre e per se fa comprendre en occità. Concretament, existissin 3 regles per saber così accentuar los mots occitans. Regla número 1. L'accent gràfic indica tot su la vocale accentuada. Como dins baqui, baqui. Un tausis es pla, normalment, que disi baqui, amb insistència sur la I e non pas sur la A, com hauria degut fer si fogués escrits com que. Baqui. Remarcats la diferència? Baqui, baqui. L'accentuació tònica cai tot su sur la vocale que té l'accentuació gràfica. Un exemple mai? Curre, curre. És so mateix. L'insistència és pla forta sur la U que se sent mai que les altres síl·labes. Curre. E encara un cop, disi pas curre, amb accent sur la E. Curre. E a tal continuo amb totes les vocales accentuades. Appia. Disio. Acco. Terme. Annunzio. Bibliotecario. Tendenzio. Eime. Atenció praco. Ramentas-vos que en occità, com ho hem vist en el primer video, les vocals A, E, U poden portar dos tipus de sanscrits que canvien la lor pronunciació. Això és de gran importància per que una marrida accentuació pot canviar de cap a fons la significació de ce que dises. Per exemple, a pas saber redausir set e set. Set, set. D'un costat, parlant d'una sensació que és prou desplacente mai d'acò, la set. E de l'altre, parlant d'una xifra, la set, que és neutre en sé,
ma que se demando beleu so que faria din lo desert se l'haguessin pas mesclado amb la set. De fats, és exactament so mateix amb solo, que vol dire sense acompanyament, solo, e solo, que és lo de sus no causo dire, solo. E vos daisi imaginar la sorpresa del vostre interlocutor se fases pas atenció de pla d'estriar les dues pronunciacions. Pramo que se li dises que s'és solo en plaço de li dire que s'és solo, se pensarà que s'ha parlat no causo dire, e se demandarà probable s'és pas vengut fol. Alaro, se voles preservar la salut mental des locutors occitans, oblides pas mai de marcar la diferència a l'oral com a l'escrits. Solo, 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 solo. Sa que la matxa part del temps hi ha pas de ser escrits per uns ajudar a pronunciar los mots occitans. En aquest cas, se cal fisar en les dues regles benentos. Regla número 2. Sense ser escrits, los mots que s'acaben per no vocalo o no vocalo mai no eso han l'accent únic su l'abans d'arrière síl·labo. Per exemple, automatico, automatico. Aquí podés audir que insistissi força su la síl·labo ti. Automatico. Notas pla, lo disi pas automatico, que seguiria de far l'accentuació del català, de l'espanyol, de l'italià o del portuguès. E lo disi pas mai automaticà, que seguiria aquest cop l'accentuació del francès e que seria escrits com a co, amb l'accent gràfic sur la a final. No, aquest mot, com totes les musicitats que s'acaben per una vocalo, o un vocalo mai no eso, e que porta un pas cap d'accent escrits, se deu dire amb un accent únic su l'abans d'arrière síl·labo. Automatico. Parie amb muntatge. Una accentuació se fa sentir su la a de la síl·labo ta. Muntatge. E podes constatar que lo faig d'apondre un eso pel plural canvio pas res l'accentuació, cairà tot su la síl·labo ta, pramo que e mai amb un eso, que és aquí sunque per indicar lo plural, demorro l'abans d'arrière síl·labo d'un mot que s'acaba normalment per un vocalo e que porto pas d'accent escrits. Muntatges. Muntatges. E a tal continuo amb aimable. Aimable. Sacrifici. Sacrifici. Síl·labos. Síl·labos. E podes comparar la segunda regla amb la primera. Aquest mot, que ha pas d'accent escrits e que s'acaba per un vocalo, seguido d'un eso, deu respectar la regla que venem de veure. Se deu accentuar su la primera síl·labo e se dire angles. Angles. Com los angles de la geometria. Ma se aro, prenent lo mateix mot e que lo disen en respectant la primera regla que avem visto in pa mai leu, lo mot se dit salaro anglès. Anglès. Amb un'insistència su la segunda síl·labo que porta un accent escrits. E notaràs que la significació canvia totalment. Parlant pas più del geometria aquí, ma d'una lengua o d'una nacionalitat. Aquel home és anglès. Aquel home és anglès. E ara podem dire que hi ha un anglès dins los angles. Un anglès
dins los angles. Ausissez la diferència? Un anglès dins los angles. És prou important. Regla número 3. La tresena e darrière regla és una regla duplo. Quand porten pas d'accent escrits, los mots que s'acaben per una consonanta, mai una S, a tal come totes los mots que s'acaben per un diftung, o un diftung mai una S, han tot su l'accent unique sulla darrière syllabe. Aquí dos mots per illustrar la regla. Lo primer s'acaba per una consonanta e lo segon per un diftung. Aquest mot és lo contrari de més surgo. E podes veure que s'acaba de fats per una consonanta e que porta pas d'accent escrits. Tot això és lo senyal que lo podem accentuar segons la tresena regla, valent a dire sulla darrière syllabe. A tal, això se dits vertat. Vertat. E podes sentir l'accentuació sulla síl·laba tat, que és la darrière. Vertat. E això funciona e mai se la consonanta finale és muda, come dins sabut. Sabut. Ausissem pas la N e avem l'impressió que lo mot s'acaba per la vocale U. Sabut. Ma pramo che ha una N, se dits pla sabut, ed insistissem sulla darrière syllabe. Sabut. E al plural, sabus. Sabus. Eso mateix. Passem ara a la segunda part de la regla. Aquest mot és lo nom d'un aucel pla colorat, lo papagai. E podes constatar que s'acaba pas per una consonanta, ma pla per una vocale. Me diràs alara, e seria just, que normalment un mot acabat per una vocale se deu accentuar sul l'abans darrière syllabe, come totes los mots que seguisson la regla numero 2. E auràs raso. Ma la vocale finale d'aquí és una excepció. E per la comprendre buscarà pensar a la segunda video de la sèrie, la sus diftungs. De fats, la nostra I finale dins aquest mot és pas una vocale neutra, és constitutiva d'un diftung. Ai. És pas ai, ma ai. Pramo que lo mot se dits papagai. E nota res que l'accentuació tònica qu'ai pla sulla darrière syllabe. Gai. Papagai. E marcha so mateix amb totes los mots que s'acaben per un diftung. Demostratiu. Demostratiu. Cantarai. Cantarai. E la S del plural, come tot su, cambia pares l'accentuació qu'ai encara sulla darrière syllabe. Demostratius. Demostratius. Papagais. Papagais. Estimats amics, vaqui doncs les 3 regles que utilitzem per accentuar l'occità. Quan hi ha un accent escrits, aquell d'aquí indica tot su la vocale accentuada. E quan hi ha pas accent escrits, l'accentuació deu case. Sul l'abans darrière syllabe des mots que s'acaben per una vocale, o per una vocale mai una S, o sulla darrière syllabe des mots que s'acaben per una consonanta, mai una S, o des mots que s'acaben per un diftung, o un diftung mai una S. Amb un pau de pràctica, això se farà naturalment. Et justament, per vos fer treballar un brigonel, vaqui una llista de mots, amb la seva traducció en anglès i en francès, que me deves valiar l'accentuació. La correcció se troba directament dins la descripció. Estimats amics,
d'aquí per uei, venent d'acabar la primera part del nostre camí. De què vol dire? Vol dire que tra la video seguente començarem de parlar de la struttura de la lengua e passunque de la pronunciació. E la veritat, sui encantat de poder començar de parlar de tot això amb vosaltres. Sa que là, cal dir que tot això pren força temps. E vos vull parlar d'això pramo que se voli continuar de crear de videos calitadosos, preparados, sense fotos pizzonetos com fagueri in la video precedente, me cal verificar el treball que fau e també me cal preparar les causes encara mai. E dunque espero que hai decidit per les videos venentes d'alentir un pau el ritme. E veleu que hi haurà menys de videos que de costum. Serà pas terrible per vosaltres, ma vol dir que en plaço d'haver 2 videos cada mes, hi haurà, veleu, pas qu'un video cada mes. Ma, rassegueu-vos, se fau això és pas per desparèixer, és per preparar de causes, de continguts nouvels, una sèrie nouvelle que va arribar, ne vau parlar, en su, pa uei, ma ne vau parlar, leu, ma hi beso verdaderament d'aquell temps per lançar la màquina i vos prepausar cada mes, almenys, un contingut de qualitat en occità. Estimats amics, sóc força orgulhós de viure aquesta aventura amb vosaltres. Eri Gabriel, e us disi. Aplaleu!